Hola, benvinguts al Museu del Pagesia de Castellbisbal. Soc Mercè de DC Damas i avui us vull ensenyar com fer un estampat amb shibori. El shibori és una tècnica japonesa que el que fa és que per pressió produeix diferents patrons que aleshores ens serviran per crear una tela i que podrem fer servir per fer-nos un davantal o la podem fer servir aquesta tela per, per fer una obra d'art tèxtil o per qualsevol cosa. El que necessitarem és cotó, perquè treballarem amb cotó, podríem treballar també amb qualsevol altra tela que sigui natural, com pot ser cotó, com pot ser lli, seda. Necessitarem un tint que el podeu comprar en qualsevol drogueria, o sigui, en drogueria és un tint d'aquests que serveixi sobretot per cotó, us heu de fixar que serveixi per cotó, i després el que necessitarem és una olla que no feu servir normalment per dinar, o sinó una olla d'acer inoxidable que es pugui netejar bé, i en principi sal. O sigui, són els elements que necessitarem i algun element per fer la pressió, però tot el que intentarem fer servir són elements que podeu trobar fàcilment a casa vostra. D'acord, doncs jo tinc aquí ja els meus trossos de cotó tallats. Aleshores el cotó, el que farem primer de tot és humitejar-lo amb un spray, o no ha d'estar xop, val? O sigui, el que ha d'estar és humit, bastant humit. L'humitegem una miqueta abans, el podríem humitejar al final de tot, quan ja tinguem el tros de cotó plegat, però així m'asseguro que el tros de cotó està humit, perquè necessitem que estigui moll abans de ficar-lo al tint, val? Aleshores, jo ja tinc el meu tros de cotó humit per igual, d'acord? No ha de rajar, o sigui, si l'aixequeu no ha de caure aigua, ha d'estar únicament humit, més o menys tot bastant igual, per igual. I el que farem és plegar això, aquest tros de tela. Farem un plec per la meitat i el senyalarem. I aleshores aquests dos trossos que ens quedaran el plegarem novament per la meitat, perquè així ens deixarà unes marques que són les que nosaltres farem servir per plegar. I el que farem serà plegar també per la meitat i aleshores ja començarem a fer un plegat. Els plegats que farem per fer el shibori, el que farem serà sempre plegar com si fos un acordió, perquè el que ens interessa és que el màxim de plecs quedin a l'exterior, perquè així es tenyirà el més homogèniament possible. Aleshores, el que faré serà, d'aquests plecs que he fet, fer la meitat. I aleshores, veieu, ara ja he fet la meitat d'un plec i ara aquest el plegaré dues vegades també. Però el plegaré en forma d'acordió, per tant aniré cap enfora, el plegaré i un altre cop el giraré i ara ja estaré a la meitat. I seguirem fent aquest plec en acordió, sempre deixant el màxim de roba i de plecs cap enfora. Tornaré a plegar fins aquí, intentant que no se'n faci cap arruga també, i tornarem a fer el mateix. Tornarem a plegar cap enfora i ja tindrem els plecs fets amb acordió, tot, veieu, com tots els plecs estan cap a l'exterior. I ara farem el mateix perquè el que farem serà plegarem per la meitat, senyalarem una mica i tornem a senyalar també les dues meitats aquestes. La mida de la peça inicial és tant fa, o sigui, vosaltres això amb aquesta tècnica podem fer tant peces molt grans com peces molt petites. Aleshores, un cop ho tenim senyalat, fem el mateix. Farem
ens quedarà una roba plegada a quadrats, però sempre també intentarem que tots els plecs estiguin cap a l'exterior. Aleshores, tornem a plegar cap enfora i anirem fent un quadrat, ens anirà quedant un quadrat, en aquest cas, però intentant sempre això, que estigui cap enfora. Molt bé, ara ja veieu que tinc un quadrat tot amb els plecs cap enfora i aquí amb els plecs cap enfora també. Aleshores, ara el que volem és fer pressió en algun dels punts que tenim, d'acord? Perquè així la pressió serà el que farà que en aquests punts no penetri el tint, d'acord? En tots els altres punts ens penetrarà el tint i en aquests punts on fem pressió no ens penetrarà el tint. Com la farem, la pressió? Mireu, o sigui, jo el que tinc per fer pressió, tinc pals d'aquests de gelat, representa, o els que serveixen per mirar la llengua, similars als que de diferents mides. En aquest cas tinc aquesta mida mitjana i després tinc també uns de mida gran, val? Però podria fer servir també unes pinces velles de la roba desmuntades, el que passa és que són petites i em costarà més lligar-les, però també ho podria fer servir. O alguna cosa que tingueu, o sigui, el que ens interessa és, el que farem, posem 2 pals a cada costat, perquè així estarem més segures del que fem, i aleshores el que farem serà posar 2 pals a un costat, d'acord? I 2 pals a l'altre costat. Sempre hem de posar a cada un dels costats de la roba que volem pressionar una peça perquè ens faci la reserva. La reserva vol dir que serà el que quedarà blanc. Aleshores, sempre els haig de contraposar. Sempre haig de posar 2 en un costat i 2 en un altre. I aleshores això el que faré serà ara lligar-ho. Jo lligaré, podria lligar amb un cordí, però també podem fer servir gomes, d'acord? Aleshores, en aquest cas faré servir gomes. No cal que les apreti primer gaire bé, o sigui, primer les deixarem així una miqueta sueltes i aleshores anirem a l'altre costat i posarem també. Ara sí que l'apretaré més i després aniré a l'altre costat i també l'apretaré. O sigui, ara apretaré i si vull assegurar-me, o sigui, les gomes van molt bé perquè és molt fàcil posar-les, el que passa és que de vegades, com el que farem servir serà calor, posarem una olla i ho farem no bullir, però estarà a temperatura quasi bullint durant una estona, perquè no se'ns faci malbé, el que farem serà posar 2 gomes a cada... Bé, per si de cas alguna goma se'ns trenqués, doncs posarem 2 a cada costat. I ara sí que les apretarem bé perquè no se'ns espatlli, perquè no se'ns trenqui i ens surti el que nosaltres pensem que sortirà, perquè això sempre és una sorpresa. El que he fet és posar els pals una miqueta inclinats en diagonal i una miqueta cap a un costat, perquè així ens farà un patró, un patró que ja veureu com quedarà. Ara el que anem a fer és fer un altre, d'acord? Que el farem, o sigui, el farem plegant de la mateixa manera, però posarem les peces d'una manera diferent. Ok,
Com heu vist, hem fet el mateix procés, i ara el que farem servir seran unes tapes de beguda, d'aquestes begudes petites. Les posaré més a una punta, i deixaré més una part així, i aleshores ara, com per agafar-ho és més difícil agafar-ho amb les gomes perquè és rodó, el que faré serà o agafar-ho amb els pals petits o amb els grans, anava a fer amb els grans, però no cal. Amb els petits, però també posarem 2 i 2. Perquè ens aguanti. I així d'aquesta manera serà més fàcil. I el que vull que veieu és que fent el mateix patró però posant les peces de diferent manera, el resultat que obtindrem serà diferent també. O sigui, aleshores sempre es pot jugar tant amb el tipus de plegat com després amb les peces que posarem per subjectar-ho, per fer pressió. I ara després posarem 2 gomes més i el que farem serà, ja tenim les 2 peces aquí preparades. Aleshores, què necessitarem per tenyir? Per tenyir necessitarem tint que podeu trobar en una drogueria, aigua i normalment també ens demanen una miqueta de sal, és l'únic que necessitarem. Primer el que farem serà dissoldre el tint a l'aigua, normalment. O sigui, el que heu de fer sempre és llegir les instruccions del tint que compreu, i fer servir les instruccions, perquè cada tint té unes especificitats que normalment són el pes de la tela i aleshores el tint que has de posar i l'aigua. Aleshores vosaltres el que fareu serà seguir aquestes instruccions que us posi el tint que compreu. Aquest s'ha de posar amb aigua calenta, aleshores el que farem serà afegir els trossos quan, s'ha de posar el tint a l'aigua calenta i un cop ja estigui quasi bullint, no ha de bullir, però el posarem els trossos de tint i sempre remenant ho deixarem uns 20 minuts, 30 minuts, depèn del que ens posi el nostre tint que haguem comprat. Aleshores, afegirem l'aigua, farem tot el que ens posi, ja us dic, el tint que hem comprat i la sal, i aleshores sempre heu de pensar que heu de ficar les peces humides, si no les haguéssiu humitejat abans hauríeu de tenir-ho durant una estona amb aigua perquè l'aigua penetrés i es pogués tenyir correctament, perquè l'aigua el que fa és que és el vehicle del tint per penetrar fins al lloc on nosaltres hem fet la pressió. D'acord, ho deixarem bullir durant una estona. Ho deixarem amb aigua durant una estona. I aleshores ara, i sempre, ja us dic, sempre remenant, perquè això també ha d'estar bastant suelto sempre i aleshores el remenar és el que ens interessa perquè tot el tint s'introdueixi correctament dintre de la peça que estem fent. Un cop ja hem acabat, traurem les peces. Jo ja tenia 2 peces aquí que ja les havia tenyit abans i les havia preparat abans i les traurem. Aleshores les netejarem amb aigua bé durant una estona i canviarem l'aigua quan sigui necessari. I ara us ensenyaré el resultat . Us ensenyaré quin és el resultat de cada una de les pressions que hem fet. Veieu? La que hem posat als pals ens ha quedat aquest patró, que és un patró així amb línies, que va fent, com l'hem posat en diagonal, va fent una ziga-zaga.
sobretot el primer. Veieu? Aquest és el patró que ens ha quedat en el primer dels que hem fet, dels xiboris que hem fet. I ara anem a veure. Ara també el seguiré perquè s'ha de seguir rentant, s'ha de rentar amb sabó, s'ha de rentar bé perquè marxi tot el... I ara anem a veure el segon, perquè veieu la diferència que ens ha quedat entre un i l'altre. Aquest, com hem posat una rodona, veieu, ens ha quedat un patró similar a una flor. La veritat és que, bueno, podeu investigar per internet, trobareu molta informació sobre els patrons i els plecs que es poden fer per fer aquestes peces de xibori. Moltes gràcies i fins aquí aquesta petita introducció de xibori.